Bon dia, avui començàvem les entrevistes electorals amb el candidat de Més per Menorca al Parlament, Nel Martí, bon dia. Bon dia. Heu estat diputat aquesta legislatura, heu hagut de viatjar sovint entre illes. Està resolt el problema de la connectivitat? Sense cap dubte no, és el gran tema, és el tema clau per Menorca, perquè afecta a malalts, afecta a estudiants, afecta a empresaris, afecta a turistes. Per tant, és la nostra primera proposta i que defensam la tarifa plana universal i les OSPs com a mesura per resoldre aquesta difícil connectivitat que tenim en aquests moments. Qui també ha de viatjar sovint, moltes vegades, són els malalts. Proposar una residència per a malalts i familiars vinculada a zones pases on s'hauria d'ubicar i què hauria d'oferir. És una proposta també històrica i de consens entre les entitats menorquines, vinculada a Zona Espasa, gestionada per CIPSalut o que CIPSalut sigui la coordinadora i que respongui a atendre malalts i familiars que han de tenir intervencions o han de fer estades llargues a Mallorca. És fonamental perquè els nostres malalts no poden ser oblidats del sistema de salut i creiem que aquesta és la millor proposta per donar-li resposta. Des de Més per Menorca proposau reconduir la carretera general de l'illa, que es pot fer des del Parlament Balear. Les competències són del Consell Insular, la carretera que s'ha projectat no és el nostre model i creiem que aquest model que s'ha proposat de rotondes de 2 pisos és el model del president Bauzá de desenvolupar, de més desenvolupisme, de més intervenció sobre el territori i lògicament no hi estem d'acord. Han criticat que Bauzá proposi la supressió dels aforaments. Per què? Home, ens sembla per part de Bauzá molt d'un gran cinisme proposar eliminar l'aforament quan fa no pocs mesos que el nostre grup va fer aquesta proposta i el president Bauzá, el grup popular, la va rebutjar. Per tant, ens sembla que si avui és positiva, també hauria d'haver estat fa uns mesos i per tant hauria d'haver tingut el seu recolzament. Nosaltres la seguim proposant, la seguim defensant i esperem que quan la tornem a proposar al Parlament Bauzá hagi canviat d'actitud. La seva línia vermella per pactar un enunciat que és el finançament, que és el que pensau que hauria de rebre Menorca? Finançament autonòmic i règim especial que resolgui el tema de la doble insularitat i nosaltres aquí dins, sense cap dubte, incluïm el tema del transport aeri que he esmentat al començament i també és una línia vermella la residència de Zones Pases que esmentàvem. I quina és la perspectiva que tenen per a aquestes pròximes eleccions? En aquest moment jo diria que molt bona, perquè ens situa en una opció de poder participar en governs de canvi i això és lògicament el nostre gran objectiu, ser decisius per un canvi de govern a Ajuntament, Consells i també a Parlament i Govern. Nel Martí, moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres.